mare, Què més? Saulov i la Rubí. La violència no és bona, però la guerra és encara pitjor. Tindre amor Amor? per la guerra, per no barallar, perquè així tot és millor. Amistat. L'amistat? I així coneixes a més gent. Valor. Valor. Valor per què? No sé, tens que tindre valor perquè no sé, cada un té el seu valor. Tu tens valor, jo tinc valor. I llavors, clar, fins i tot els dolents tenen valor. Seguretat amb tu mateix. Seguretat per què? Perquè tens seguretat amb tu i dius, tinc por, però tinc que tindre seguretat. I a mi m'agradaria que no hi haguessin guerres perquè els nens, les persones i tots sofreixen molt i allò no és gens bonic.